Molt bon dia a tothom. Són les 9, més o menys? Por ahí. Sí. Són por ahí les 9. I avui toca anar a caminar. Anirem a pujar... Això. No sé si es veu bé, però no sé, puja un huevo, I venim preparadíssims. Que sí, Sanda? Hem vist la ruta, que són uns... No sé, hi havia gent que feia amb 16 quilòmetres, hi ha gent que 14... No sé, deu anar això entre 10 i 16 quilòmetres. Sí. Només que diràs, us heu descarregat la ruta? No. No sabem gaire la ruta. Ahir vaig veure que s'agafava per aquí al costat, per allà. Per aquests cartells d'aquí davant anem a la dreta. I no sé, ja hauríem d'acabar arribant per allà dalt, si tot va bé. La senda està a punt, era la primera ja. Em fa una ruta més llarga. Aviam, de moment, la muntanya ens queda darrere, estem anant cap a l'altra banda. Aviam, en principi, suposo que donarem la volta i arribarem cap allà, però ens estem allunyant. És aquesta d'aquí darrere i nosaltres estem anant cap allà. Me fa una ruta de 20 quilòmetres. Aviam. Aviam cap on anem. Ara hem tornat a agafar el camí. Ens havíem perdut. Havíem anat a pasturar. Ni 10 minuts. Ens havíem liat una mica. Ara ja anem direcció cap a la muntanya. Ens guia la senda. Seguimos! Ens hem trobat una parella que anaven a davant i han trencat cap allà. Ens han dit cap on anem, cap a davant. També es puja, però és més dret. I cap allà dones com més volta, en principi. Tampoc ho sabien gaire, perquè al principi ens ho han demanat a nosaltres. Vull dir que nosaltres hem seguit tirant recte. Aviam sobre la marxa. La suerte. La suerte. Kilian. Fins aquí, bona vida. Bueno, comencen els caminets Ara ve la bona vida. en pendent interminable. Sabeu per què es diu Turbon, per cert? Perquè aquí en teoria és on va encallar l'arca de Noé. I en aragonès, Turbon vol dir encallar. Bastant, o turbo, jo què sé, o així per l'estil. Turboabuela. Dan de dan. Si tingués alè, pillaria algun dels 400 bolets que hi ha. Sandy, on ets? Quita-la. Vale, pel que ens han dit, pugem aquí i llavors passem tota la cresta, tot això, fins allà, al final. En principi, no sé com serà. Cada cop està més a prop. Es veuen unes vistes que flipa. Sí, el que mola d'aquesta pujada és que no segueixes ben bé un camí. Vas pujant aquí com pels camps. Sí que hi ha unes pedretes, et marquen el camí, però tu vas fent. Mira, no hi camino ni hi nada. Vale, ja hem acabat el tros dels camps aquests d'aquí. I ara estem com a la part final ja de pujada, pel que sembla. Sí, això és bastant dret ja. En principi ens fa anar per aquí. No sé si haurem de fer com una diagonal, perquè recte està com una mica raro. Aquí n'hi ha més. No sé. Vale, ara està una pujada molt xula, però que es complica una mica més, entre rocs i tal. Hi ha bastant precipici. Molt guapo. Descansem una estona. No tenim pas pressa. Neu!
Una cabreta! Senta, que ets una cabreta. Vamos. Sí. No, però hem d'anar per aquí al costat. Tot això... És que ja hi som. Suposo que entrarem per allà. Una cabreta! Senta. Que guapa. Esa cabrita. La cabra. La cabra. Sembla que sigui el tros final, això ja. Arribem, en principi. Ai, estic enfocant a terra. Farem cim? Votacions. La porta al cim o no? Salta. Xon, xon. Xon, xon. Sí, no? Més o menys es pot considerar com a cim, això. Ah, bueno, no. Ai. No, encara ens queda aquest tros. No hi ha més cabres. 1, 2, 3. 3 cabretes. Hòstia, no es veu amb el sol. Ara portem una estona que l'estem fent amb horitzontal. Veníem d'aquest altre pic, d'aquest d'aquí. Hem fet horitzontal. I no sé si es pot pujar per aquí. Queda un bon trosset amunt. Sí. Un altre cim, aviam si és més èpic que el d'abans. L'únic que tenim el sol de cara. Hòstia! La cabra! Senta, vine. Ja no s'enfoca. Això creiem que és el Valle de Sant Adrián. Creiem. No que hem d'arribar mai, Com Déu. No sabem gaire on anem, tampoc, però bueno. He trobat un rierol. Tio, amb el puto sol no s'enfoca, ara. Aigua. Mira el turbón. Farem un tros de pujada. Ai. No se n'enfoca. Seguim pujant. Sembla que arribem al final. Fa 30 vídeos que dic que arribem al final, però algun cop haurem d'arribar, collons. Ara sí que es veu, Valle d'Adrián. Que xulo. No s'arriba al cim per això, que no s'enganyin. El tenim a mà. Està això, tornat a veure cabretes per aquí dalt. Vale, no sé si se'm sent amb el vent, però ara sí que estem arribant com a l'altra banda de la muntanya. No estàvem allà, aquella part, i no veiem la que hi ha aquí. I ara estem a punt d'arribar. Aviam si es veu una mica. L'altra banda de la muntanya. Hem d'acabar d'arribar allà dalt, crec. Eso es. Ara sí que veiem l'altra banda de la muntanya. Let's go! Por ahí viene. Puto sol. Nosaltres venim de darrere aquestes. O sigui, hem anat per aquí. I hem fet tot això d'aquí. Ens ha portat cap allà i hem tornat. I així més amunt només hi ha aquest. Però sí, ja estem aquí. Ara sí.
Bueno, anem a per la baixada. Aquí teniu la Neto, de 3.404 metres. Nosaltres hem fet 2.492. Yes! Ens queda la meitat. Que per cert, segurament ho heu comprovat abans, però feia molt sol. I ara s'està començant a liar. Hi ha molts núvols, el sol s'ha quedat ja cap a aquella banda. I no sé, hi ha molta gent que està pujant, com els pilla la pluja, pillen. Mira, de fet des d'aquí es pot veure el pic que hem fet. Ah, sí. Allò d'allà. Això és aquí. Enfoca't. D'allà venim. I cap allà anem. Bueno, hem d'anar cap a la dreta. Sí. Bueno. Vale, ara sí que estem baixant chill per aquesta baixada. Aquesta era la pujada chill, també. Sí. Nosaltres hem anat pel dret, per això hi havia aquella pujada tan heavy. Però també es pot pujar per aquí puja molta gent més tranquil·lament, amb els seus pals, els gossos i tot. Vull dir que per aquí és superfàcil. És més llarguet, però més fàcil. I per allà, pues, se lia un poco. O sigui, pujar encara, perquè al final vas pujant, però si t'has de pericar avall per allà, Baixar és xungo, se te'n va i te'n vas a prendre pel cul, Sí, sí. Hi ha unes Artengo Unes Artengo aquí de de tenis. tenis. Mare mia. Ara aquí hem trobat un lloc més de bosc. Sí. Que abans. Portem bastant de baixada, no? Portem ja bastant de baixada. Sí. Hem arribat a un lloc on teníem 3 trencants i els 3 podíem arribar a Viles de Turbón. Hem agafat el primer que hem pillat. O sigui, no ens hem pensat gaire. Baixàvem cap a aquella direcció i hem seguit baixant cap allà. L'altre em sembla que tornava a pujar i llavors baixava per allà on hem pujat nosaltres. I l'altre doncs, donava la volta però cap a l'altra banda. Són les fonts. Sí. Vale, hem recuperat la pista. Hem vingut per aquí. L'últim tros perfecte per mullar-nos els peus. Ah, que va. I abans l'hem agafat un tros més amunt. Sí, Bueno, bastant sí, tros. sí. Bastant més amunt. No ens havíem ni fixat amb aquest cartellet que posa Turbón. Han pillat jo penso que han pillat els dos trossos ocupant. Guapos, guapos. Sí. Està fresquíssim. Increïblement destrossada. Així, directe amunt. I la baixada boscosa, xula. Sí, sí. Som-hi, que ja arribem. Bueno, ara quan arribem del tot us actualitzarem del que hem fet exactament. Però ha estat bastant guai. I la senda ha aguantat. Hora de dinar. Segon plat, huevos rotos. El primer estava tremendo, la veritat. Tremendo, tremendo. Era formatge amb bacon i no sé què més. I el xuletón. Sí. Oh my god. Una mosca i tot. Se viene. Els colors de tardor més bonics. Vale, ja hem acabat de dinar i estem a Andorra. Andorra la Vella. Us agrada Andorra? Diuen que per aquí viu l'Auron. Sabem d'on som? Estem a Benasque, xavales. Benasque. De moment només arribar i hem vist 3 negocis d'esquí. He trobat el doner kebab. Hem vingut a Benasque per això. T'imagines? Aquí hi ha el casc antic. Vaig sense el trípode, l'estic aguantant amb la mà. Has nota? No tingueu en compte. Oh. Prensa tabacos. Casa la Vila. Joder.
Primer de tot, resum de la caminada. Què hem fet? Està molt divertit. 1.100 metres positius, em sembla. Sí, 1.130 i alguna cosa, sí. 4 hores i pico. Sí, 4 hores 20, por ahí més o menys, no ho sé, ho tinc a l'Strava. Molt divertit veure que estem d'Espanya cada 2x3. Ei, al final hem fet 15 quilòmetres justos. Està guai, està molt divertit. 15 quilòmetres amb 4 hores, Kilian Jornet. Després hem anat a Benasque, un poble bastant encar, semblant a Andorra, i pel camí hem dinat trencs del xil. I pues ara toca més carn. Carn, costillitas. Vinga. Adéu, adéu, adéu.